Primera processó del gremi de marejans 2 anys després de la pandèmia. Els armats del gremi, els passos de la presa de Jesús, el Sant Sopar i Sant Enterrament, el Sant Crist de Sant Pere i la Creu dels Improperis de Sant Josep i Sant Jaume de Reus van recórrer els carrers del barri del Serrallo. El Via Crucis ha deixat per la història la imatge dels passos sense faldilles, una adaptació per complir amb les mesures sanitàries actuals. És el primer Via Crucis i llavors ha sigut, has vist que anàvem sense faldilles, per allò del Covid, és una espècie com de prova per aviam com anirà. Tots els portants s'han fet abans un PCR i esperem i desitgem pues, que hagi anat bé perquè així es pugui fer, amb la propera el puguem fer amb faldilles i tot el rotllo que és. Enguany, el recorregut de la processó ha estat més curt que l'habitual. Com sempre, però, va sortir de l'església del barri marítim, va passar pel carrer Sant Joan, al carrer Sant Pere, al carrer Trafalgar i van acabar a la mateixa plaça de Bisbe Bonet. Centenars de persones van aplegar-se als carrers del barri per veure, després de 2 anys, la processó al ritme de tambors de les confraries del Serrallo.